En aquest vídeo descobrirem el kit constructiu de robòtica LEGO Spike Essential, una eina per desenvolupar conceptes de la robòtica i la programació recomanada per l'alumnat de cicle inicial i cicle mitjà. El kit combina construcció pràctica i programació. Inclou peces de construcció LEGO, un controlador programable anomenat Hub, sensors i motors. L'Essential promou la resolució de problemes, el pensament crític i la creativitat en l'àmbit de STEM de manera entretinguda i motivadora. Aprofundim una mica més en aquest complet kit. LEGO Spike Essential inclou més de 400 peces de LEGO per crear l'estructura dels robots. També inclou una capsa de recanvis. Els components electrònics estan formats per dos motors. Aquests es poden programar per modificar la velocitat de gir, la direcció i les rotacions, és a dir, el número de voltes completes que poden girar. Amb els dos motors, el robot de LEGO pot moure automatismes, com ara braços robòtics o altres ginys, i també realitzar desplaçaments. El kit també incorpora un sensor de color, capaç de distingir diversos colors, i una matriu de llums de color de 3x3. El Hub és el cervell del nostre robot. L'anomenem cervell d'una manera més propera perquè aquest és l'encarregat de processar i executar les ordres o instruccions de programació. El Hub compta amb dos ports per connectar-hi dos components simultàniament. Aquest detecta quins elements estan connectats a cadascun dels seus ports. El Hub té un botó central per encendre. Incorpora sensors i funcionalitats molt útils, com per exemple connexió Bluetooth, un giroscopi de 6 eixos que permet al robot indicar en quina direcció està inclinat, si se sacseja i si es toca la part superior, una bateria recarregable, un port micro USB per carregar la bateria i connectar el Hub a un ordinador. Per carregar la bateria és tan senzill com connectar el micro USB al Hub i llavors connectar-lo a un dispositiu electrònic o a un adaptador de corrent. Al costat del port micro USB hi ha un LED que quan està de color verd vol dir que la bateria està carregada. Quan feu ús del Hub, el LED central us avisarà del nivell de bateria. Si aquest és baix, el LED farà una llum intermitent de color taronja. Tots aquests elements que heu vist es guarden a la capsa amb safates de classificació, organitzades per colors. Per endreçar les peces, primer col·loqueu els adhesius a les cantonades corresponents de cada safata de classificació, seguint les indicacions. Obriu les bosses i endreceu els blocs a les safates codificades per color. Cada classificador de la safata té un número de bossa assignat. Les bosses que no porten número es guarden en el fons de la capsa. També podeu etiquetar la capsa i tots els components electrònics amb un nombre o número propi. D'aquesta manera, sempre sabreu els components que corresponen a cada capsa. Programar el robot és molt intuïtiu gràcies a la seva aplicació, disponible per ordinadors i tauletes digitals. A través d'aquesta, l'alumnat trobarà activitats i models de construcció amb exemples de programació. El kit es pot programar amb blocs d'icones i blocs de paraules. El bloc d'icones recorda en Scratch Junior. Això fa que no sigui necessari saber llegir per programar-lo. I com a docents, teniu accés a una biblioteca en línia d'activitats, on trobareu de manera detallada com portar a terme cada projecte que es troba a l'app de LEGO Spike Essential. Podeu accedir a la biblioteca a través de l'enllaç legoeducation.com/lessons. Com veieu, el robot LEGO Spike Essential és una eina increïble per fer els primers passos en el món de la robòtica i la programació. Una vegada més, gràcies per acompanyar-nos i fins aviat.